Muy buen día a todos y a todas. Anem a procedir a la lectura del manifest que cada 8 de març, Dia Internacional de la Dona, des de la Corporació Municipal consensuem per a fer aquesta lectura pública que anem a iniciar a hores d'ara. Cada 8 de març, l'Ajuntament de Benifaió és part activa d'aquesta jornada mundial de lluita i reivindicació, com ho és el Dia Internacional de les Dones, reafirmant que la igualtat entre dones i homes ha de vertebrar tota la nostra acció política. La igualtat és una qüestió de qualitat de la democràcia i també garantia que el benestar es produïsca per a totes les persones i no a costa de la meitat de la població. Les dones no som un col·lectiu, som la meitat de la humanitat i, per tant, la desigualtat i opressió que patim per ser dones colpeja directament al cor de les nostres democràcies, ja que impedeix el desenvolupament ple de la nostra condició de ciutadania. Aquest 2022 afrontem un període de recuperació després de la pandèmia de la Covid-19. La pandèmia ens va mostrar les costures del nostre estat de benestar. Ens va deixar ben visible la desigualtat encara existent en els treballs de cura domèstica i la precarietat de l'ocupació de les dones. Durant aquesta pandèmia, la immensa majoria dels treballs considerats essencials corresponen a sectors altament feminitzats: sanitat, serveis socials, neteja, manipulació i venda d'aliments, educació. En definitiva, hem vist la importància de criar, cuidar i curar, perquè si no sostenim la vida, tota la resta resulta impossible. Sense cures no hi pot haver res més, i per això les dones hem donat una gran lliçó al món i hem estat pioneres. Hem estat en primera línia i hem tirat endavant les nostres cases i els nostres països. Des de la Corporació Municipal som conscients que no existirà recuperació si no es garantit la igualtat de dones i homes. Hem de fer de la igualtat de gènere un eix transversal de tota acció portada endavant per l'Ajuntament i especialment amb les dones amb discapacitat perquè pateixen una doble discriminació per raó de gènere i per la pròpia discapacitat. Tindre lleis que puguen la igualtat de gènere, que propuguin la igualtat de gènere, per desgràcia, no és suficient perquè aquesta igualtat sigui efectiva, real i palpable per a totes les dones. Les lleis en igualtat són necessàries, però només es poden desenvolupar amb èxit en una societat que enceta canvis profuns, que comencen en la família i les escoles, que segueixen en tots els centres de treball i que han de ser explicats en els mitjans de comunicació. Són pocs els avanços reals que trobem en els últims anys i alguns d'ells han estat interromputs per la pandèmia. Les dones continuem realitzant la mitjana més tasques domèstiques comparades amb les dels nostres companys homes. Tot i que les dones cada vegada estem més inserides en el món laboral, encara que la nostra normativa laboral impedeix la discriminació de gènere, les dones cobrem la mitjana un 22,4% menys que els homes. Quan arribem a la jubilació, les nostres pensions no es corresponen al fet d'haver estat tota una vida treballant dins i fora de casa. La precarietat i la pobresa tenen cara de dona, especialment
les més joves i les més grans. El primer fet diferencial de les persones amb discapacitat en el mercat de treball és la baixa participació i l'elevat pes de persones inactives. Patir una bretxa de gènere en la vida pública i política, tot i la legislació que existeix de paritat en les llistes electorals. És rara la setmana en què no hem de condemnar l'assassinat d'alguna dona a mans d'un home que pensa que és el seu home. Cada 4 hores es produeix una violació. Hi ha dones cada vegada més joves. La prostitució i la tracta per a l'explotació sexual de dones són les manifestacions més cruels i violentes de la desigualtat. 10.000 dones prostituïdes són usades cada dia per homes que es creuen amb el privilegi de posar preu als nostres cossos. És necessària una resposta més contundent per part de totes les administracions que estan enfront del tràfic d'éssers humans i especialment a la qual es realitza amb finalitats d'explotació sexual. Per això, aquest 8 de març és tan important per a nosaltres. Hem de posar en valor la nostra feina, el nostre esforç, la nostra lluita diària per un present i un futur millor. I sobretot, necessitem que es reconeguega el nostre paper fonamental en el sosteniment de la vida i del planeta i la nostra contribució impagable al procés de tota la societat. És per això i per anar a acabar que des de l'Ajuntament de Benifaió considerem que aquest 8 de març ha de servir per continuar fermament pel camí de la transformació social des del feminisme. La lluita per la igualtat és la veritable cura que necessita el món per tirar endavant. Alçarem la nostra veu per les que van ser, per les quals estem i per les que vindran. Les dones sempre endavant. Moltes gràcies per la vostra atenció i que passeu tots i totes un bon dia. Gràcies.